Per què no em vas voler a mi? Per què vas preferir un bonic i jove cos? Per què no vaig ser suficient per tu amb tot el que t'he volgut? No entens que el que tenia per tu era especial i molt bonic? Creus que qualsevol pot suplir l'amor tan gran que el meu cor per tu hi va haver? No comprens que això ningú més t'ho donarà perquè sense creure-m'ho sóc una mica especial? En fi, tant me fa que estiguessis trencat. Vas preferir amagar-te en orgull. Em vas demostrar que jo no era important perquè si no haguessis tornat a buscar-me. Per tu el més important era trobar-te un cos bonic, una noia innocent amb la qual explorar-te, perquè és millor això que ficar-te al llit amb algú que ja no és innocent. És una manera molt desagradable de parlar, però t'ho hauràs d'aguantar. Em vas ferir en el més profund i no content amb això vas seguir amb la teva. Quan ràpidet em vas trobar una substituta? Molt trist per perdre'm tu no estaves, perquè si no podries haver-me parlat per recuperar lo bonic que teníem. Per què collons no vaig ser especial per tu? Per què només us moveu per un cos gentil?